Bé, bona tarda i benvinguts a un nou debat del portal exterior.cat que explica què fa Catalunya al món. Avui hem posat sobre, o volem posar sobre la taula eh, el Diplocat, aquest consorci público-privat, i hem titulat la xerrada Diplocat, una eina per projectar Catalunya al món. Avui ens acompanya la secretària general de Diplocat, la Laura Foraster. Bona tarda i benvinguda. Bona tarda, gràcies. El director del grau en Relacions Internacionals de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, Universitat Ramon Llull, Ono Saró, bona tarda. Bona tarda. No sé si algun dia s'haurà d'escurçar el nom, a Blanquerna. El meu? No, de la facultat, dic el de la universitat. Vale, ho transmetré. Això és una feina de comunicació, Sí, no és la meva especialitat. I la presidenta de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, Francina Alsina. Molt bona tarda. Bé, hem dividit el debat, la xerrada d'avui en tres blocs. El primer bloc és una pregunta molt clara, molt directa. Diplocat, com deia, és un consorci público-privat que des de fa més d'una dècada treballa per donar a conèixer els valors i els actius de Catalunya entre l'opinió pública internacional. Començarem amb la Laura Foraster. Per què és necessari un organisme com Diplocat? A veure, Diplocat, com tu deies, és una plataforma de trobada, perquè és un consorci, no?, de composició público-privada, i és necessària per projectar Catalunya al món i per fer-ho de forma conjunta amb les entitats i les institucions que representen aquest país. És necessari? No és necessari avui, era necessari ja quan es va crear. Diplocat es va crear, de fet, l'any 1982, amb la creació del que era aleshores el Patronat Català Pro Europa, que en aquell moment la necessitat sorgia de la futura adhesió a la Unió Europea i d'apropar a Europa a Catalunya i Catalunya a Europa, no?, de crear aquests ponts. Al llarg dels anys, el que han canviat o el que hem adaptat són les necessitats i les funcions. I, per tant, d'aquella aproximació a Europa es va passar després, l'any 2007, a la creació o al canvi de nom cap a Patronat Catalunya Món, per obrir-se no només a Europa, sinó al món i establir aquests ponts en tot el món. I després, ara sí, ja com tu deies, l'any 2012 es va transformar en Diplocat per fer una feina també més global i més de la mà de totes les entitats, i així va anar creixent també al llarg dels anys a nivell de composició de les seves entitats. Per tant, és necessari, ara més que mai, però ja ho era des de l'inici de la seva creació. Qualsevol entitat necessita internacionalitzar-se i pensar en global avui en dia? Parlo més amb els representants d'entitats que avui ens acompanyen. Nosaltres, com a taula, pensa que estem representant a més de 3.000 entitats socials de Catalunya, perquè els nostres socis són les federacions, en tenim 35, i representen aquest volum de població. Clar, actualment és necessari mirar Europa. Mirar Europa per tots els beneficis que en podem treure, i per nosaltres és importantíssima aquesta col·laboració que estem fent amb Diplocat, perquè ens està obrint portes, contactes i aquesta mirada al món exterior. Pensa que conjuntament hem realitzat 3 trobades, debats d'Europa Social, en el qual ens ajuden a poder venir persones importants d'Europa, venir a fer una xerrada aquí per les nostres entitats, sàpiguen què s'està fent, com s'està fent, en quin punt ens podem trobar, què podem treure de benefici de les entitats europees i també què podem aprendre, no?, de les entitats socials. Per què Europa i no el món? També estem oberts al món. Com que has dit Europa, com a dir que Amèrica del Sud o... Sí, també estem oberts, i ara ha sigut un plaer veure'n aquí en el públic a la representant de Brasil, perquè precisament m'estan acompanyant la persona
tècnica responsable de la taula del tercer sector, que és el Jaume Puigpinós, també amb en Jesús Delgado, que és de la Junta Directiva, i el Jaume feia temps que anava al darrere de la representant de Doncs Brasil. mira si no ve aquest... Però clar, Punt de trobada. exacte, jo t'estava dient pels debats de la que és el Catalunya Social, Europa Social, no? Des del punt de vista acadèmic, Sí, bueno, jo crec que és evident que en temes d'universitats i el món acadèmic la internacionalització és un gran imperatiu, no? I que és una realitat quotidiana. No? Si parlo per la Universitat Ramon Llull, concretament, que és un conglomerat d'institucions d'educació superior, com tenim, per exemple, Pere Tarrés, com el tenim el Jesús Delgado aquí, però també SADE i d'altres institucions, diguem, el conjunt de les nostres institucions s'estan internacionalitzant cada dia, no? I amb projectes de recerca, en temes d'intercanvi acadèmic, tant dins del marc europeu, amb projectes d'Erasmus, però també a nivell internacional, a tots els indrets del món, no? Diguem, des de Blanquerna i des del grau que dirigeixo, diguem, tenim convenis d'intercanvi acadèmic amb Nova Zelanda, Austràlia, Canadà, Amèrica Llatina, més enllà de tots els intercanvis que tenim a nivell d'Europa. No? I tercer, no menys important, cada vegada és més important, sobretot per un grau com el nostre, que s'imparteix en anglès, la procedència d'estudiants que són estrangers. No? Tenim a Blanquerna, en el grau que dirigeixo, tenim en aquests moments 30% de les persones que venen de fora de l'estat espanyol. Per tant, la internacionalització és un procés que es fa cada dia i a tots els indrets i a tots els nivells de la facultat. També el professorat que tenim, són més del 30% del nostre professorat prové de fora de la Unió Europea. I que, per tant, diguem, és un tema que és normal i natural avui en dia i és un procés que va creixent, diria. I que, per tant, diguem, és molt important que tenim institucions com Diplocat que ens acompanyen en aquest procés d'internacionalització, perquè hi ha totes les institucions catalanes, les institucions acadèmiques catalanes privades, com la Lluna, i totes les públiques que estan allà de treball preparant i discutint els diferents projectes de recerca i altres projectes d'internacionalització. Una pregunta a tots tres. Quin seria el rol que juguen les entitats que formeu part del Consorci? Com treballeu entre vosaltres? Com s'organitza tot plegat? Començo jo? Sí. Nosaltres, simplement lligant-ho amb això que comentava ara l'Ono, precisament el que fem a Diplocat és acompanyar les entitats membres que així ho volen, no? En aquest procés d'internacionalització. Elles ja ho fan pel seu compte, o sigui, no és que sense Diplocat no ho fessin, no? Però sí que oferim l'oportunitat de fer-ho de forma conjunta, de trobar aquests espais de col·laboració entre les diferents entitats. De vegades, això crec que som una eina per col·laborar a l'hora d'internacionalitzar, de vegades per trobar espais entre elles, per crear intercanvis de bones pràctiques, per projectar Catalunya al món, i aleshores la manera de fer-ho, sovint hem trobat aquesta manera d'organitzar-nos, perquè 38 entitats no és senzill, a més d'àmbits molt diversos, i per tant, d'ençà de la reactivació vam crear uns grups de treball a nivell tècnic per àmbits sectorials. Aleshores tenim el grup de treball del món acadèmic, com deia l'Ono, tenim el del món empresarial, social i sindical, del qual forma part la taula del tercer sector, i també el grup de treball del món local. Aleshores, en aquests grups, a nivell tècnic, es treballen les diferents propostes que després s'acaben aprovant a través dels òrgans de govern. En el cas nostre, jo crec que en el grup sectorial que tu deies, Laura, per part de la Ramon Llull, no sóc jo qui participa en aquest grup sectorial, sinó el vicerector de la Llull, que és responsable per temes d'internacionalització, el Carlo Galucci,
Però a part d'aquest grup de treball sectorial que teniu com a grup de treball, també hi ha la possibilitat, i tenim molta experiència molt agradable, amb Diplocat per a proposar iniciatives conjuntes. No? Per exemple, una iniciativa recent, que estem ara, comencem precisament aquest dilluns el segon escola d'estiu sobre temes del Mediterrani i de l'Orient Mitjà, que és una iniciativa que fem conjuntament Blanquerna i l'IBEI, l'Institut de l'UPF, i és una escola d'estiu on venen els grans acadèmics especialistes en temes de geopolítica, política energètica, temes de feminisme, temes de gènere, i que estaran impartint aquí classes als estudiants que venen de tot el Mediterrani. I aquest és un esforç, jo crec, també conjunt, i si voleu i permeteu, de ciutat i de país, per anar a intentar dotant Barcelona i Catalunya amb una dimensió diguem, d'un hub acadèmic en matèries del Mediterrani i de l'Orient Mitjà. Ja tenim moltes altres institucions que hi estan col·laborant, que són capdavanteres en aquest camp, el CIDOB, l'INET, etc. I que, per tant, diguem, aquí jo crec que tenim una bona col·laboració. Francina, no sé si vol... Sí, home, sí que ens va molt bé estar en aquest grup de treball, perquè sí que podem elaborar conjuntament els eixos estratègics dintre de tot el que són els temes socials. I també el que ens permet és estar, com que les entitats que estem reunides són les que fem internacionalització, també el fet de conèixer-nos entre nosaltres, de poder passar sinergies i de poder tots elaborar aquest pla de treball. Laura, ens agradaria que ens expliquessis una mica quins són els principals valors que té Diplocat. El principal valor crec que s'ha vist ara aquí una mica amb el que ja hem dit, que és aquesta pluralitat i transversalitat, aquestes 38 entitats que en som membres, però és que, a més, quan duem a terme les nostres actuacions, no només en fem en col·laboració amb les entitats, que ho hem esmentat amb les entitats membres, sinó també amb altres entitats de la societat civil catalana i també amb entitats de fora. Per tant, aquesta pluralitat i aquesta transversalitat que creiem que representa el país, projecta, crea ponts, aquests ponts de diàleg que sempre parlem, de diàleg internacional, que és el nostre objectiu principal. Per tant, aquesta pluralitat i transversalitat. Però també, diríem, un altre valor seria el compromís de país. Tenim un compromís que compartim tots per projectar els valors i els actius de país al món. I també, i com no pot ser d'una altra manera, amb una entitat que rep un finançament públic, l'ètica i la transparència. Totes les activitats que fem, absolutament tot, passa, evidentment, pels nostres òrgans de govern i després tota l'activitat és pública i es pot trobar tot el que expliquem ara, si teniu curiositat, després tot es pot trobar a la nostra pàgina web. Hi ha un moment recent de la història del país, que és el procés, i que, malauradament, el Diplocat no en va quedar al marge, amb aquella frase que jo penso que ja passarà a la història, d'aquella ministra espanyola, allò de la liquidació. Per què creieu que va ser una eina de confrontació quan el procés era més efervescent? Per què va patir tant l'entitat? No sé, Francina, vols començar? Jo, sincerament, crec que és una qüestió molt política i que com a entitat social no m'hi toca posar-m'hi. Molt bé. I passo de llarg. O no? A veure, si ho dic des del purament punt de vista acadèmic, i com a institució no puc donar-hi una resposta, però, a veure, tinc una altra identitat, que no sé si en aquest cas concret puc utilitzar per a respondre parcialment a la pregunta, és que presideixo una Federació Catalana d'Associacions i Clubs UNESCO, que es va crear fa 40 anys, i portem molts anys intentant portar a terme una feina per a intentar connectar la cultura catalana amb la UNESCO, en un esforç també d'aquesta projecció
internacional. No? I jo crec que aquesta experiència el que ens ha demostrat empíricament és que és molt difícil dins del marc de l'estat espanyol fer una promoció de cara als òrgans internacionals. No? I que, per tant, si una comunitat amb una identitat cultural pròpia molt forta té problemes en un món que es globalitza anar cap a fora, buscar altres vies, buscar altres eines per a desenvolupar el que es diria una paradiplomàcia, no? Una diplomàcia paral·lela en la qual, diguem, hi ha una altra manera per arribar a actors internacionals. No? Llavors, en algun moment això segurament xoca amb els interessos establerts dels poders fàctics de l'Estat i jo crec, per jo que tinc entès i que vaig experimentar, que aquí és un dels problemes molts de la qüestió. No? Ara tu has dit un procés recent, jo crec que encara estem patint les conseqüències o els danys col·laterals de tot aquest procés, perquè jo crec que encara no hem arribat a una normalització de les relacions internacionals que pugui i hauria de tenir una comunitat com és la catalana, amb el món exterior. Segur que la Laura ens ho explicarà molt més de primera mà. No, jo que crec potser amb una visió, així intentant donar una visió global o una resposta global al que tu comentaves, en aquell moment el que va passar és que a nivell internacional es va veure, es va evidenciar que existia un conflicte, no? Aleshores això incomodava i també doncs, Diplocat, al ser una eina de projecció internacional i de mostrar el que està passant al país, doncs era diguem-ne, un instrument incòmode, no? Es veia en aquell moment, en lloc de veure-ho com una cosa positiva, incomodava per la situació que hi havia aquí, no? Perquè s'evidencia. L'ONU apuntava que encara em sembla que no hi ha una normalització. Laura, hem superat ja aquella etapa o no? Nosaltres a nivell de fer feina, jo crec que parlava més a nivell global. Sí. País. No, i tant. Nosaltres sí que a nivell de fer feina estem fent feina amb normalitat, després d'haver patit una gairebé liquidació, vam sobreviure a aquella liquidació, per tant, en aquest aspecte sí que ho hem superat i de fet, ara, properament, quan les entitats ho acabin decidint i votant definitivament amb la reforma d'estatuts, canviarem el nom del consorci, que si tot va bé passarà a ser Catalunya Internacional, i serà quan l'entitat canviarà quan les entitats ho vulguin. No? O sigui, Diplocat canvia quan les entitats consorciades volen que canviï i es transforma quan ho volen les entitats. Per tant, en aquest aspecte més concret sí que s'ha superat. Avui que et tenim aquí, pots dir la data de quan... No Més o podem, menys? és que no depèn de nosaltres, depèn de ja ho sé. cadascuna d'aquestes 38 entitats. Però quan arribarà tot Està en això? tramitació, no sé, esperem que sigui properament, està tot a punt. Perquè, a més, ho vam votar, no? Sí. Ho vam decidir. Es va decidir. Sí. Saps què passa? També és un tema intern, però, per exemple, tenim nosaltres més d'un 33% de les nostres entitats representen món local. I ara què? Què ha passat? clar, sí. Eleccions, no? Per tant, tot s'ha aturat. Els tràmits a nivell de món local no és el mateix un tràmit a nivell administratiu, no? d'un municipi com d'una universitat o de la taula, no? Per exemple. Per tant, l'entitat té el seu ritme. Aquesta tardor potser ho tindrem enllestit i tot. A veure. Molt bé. Encetem el segon bloc, estratègia i pla de treball. Diplocat ha finalitzat recentment el primer pla estratègic, 2019-2022, i aquest any 2023 el Consorci estrena un nou pla estratègic per continuar treballant activament en la projecció internacional de Catalunya. Laura, d'entrada, qui fixa l'estratègia i el pla de treball de Diplocat i després, com a representants d'entitats, m'agradaria saber què aporteu en aquesta estratègia i en aquest pla de treball. L'estratègia de Diplocat l'aprova el ple, que és el màxim, ara mateix es diu ple, que és el màxim òrgan de govern del Consorci. I, per tant, es vota el pla estratègic i
i es vota també tot el pla de treball anual que es deriva d'aquest pla estratègic amb unes activitats i amb un pressupost vinculat a les activitats. Però quan això arriba al ple, prèviament ha estat treballant amb ha estat treballat amb les entitats a nivell d'aquests grups de treball que dèiem. També, com deia l'ONU, doncs, a banda d'aquest grup de treball, de forma bilateral, de vegades ens arriben propostes de les entitats membres i també aquestes propostes que us comentava que venen d'altres entitats que en formen part de Diplocat. I també ho compartim amb el nostre Consell Consultiu. O sigui, nosaltres tenim un ple que està format per les entitats membres, un comitè executiu que està composat també d'entitats membres però que és més reduït per les decisions més àgils i un Consell Consultiu del qual formen part persones i no entitats de reconegut prestigi internacional que també ens donen el seu parer en relació a totes les activitats que proposem. Aquest és el circuit. I no em vull oblidar que una de les principals entitats, perquè nosaltres estem adscrits a l'administració de la Generalitat de Catalunya com a consorci públic que som, i per tant tot això ha d'anar també consensuat amb el govern de la Generalitat i concretament a través del Departament d'Acció Exterior i Unió Europea, que és per matèria, diguem-ne, amb qui nosaltres ens relacionem. Com a entitats, a l'hora de cuinar aquesta estratègia, generalment, què hi aporteu? En el meu cas no us puc aportar gran cosa perquè és, tal com us he dit, és un privilegi reservat al vicerector de la Llull. Però nosaltres a nivell del grau sí que tenim més incidència en les relacions bilaterals. Però suposo que i vull pensar que des de la Llull allò que s'intenta transmetre és, com fan totes les universitats, els neguits i les necessitats que tenim en fer de Catalunya un país de primer destí d'estudiants internacionals a tots els nivells de professorat. I des de la taula del tercer sector? Nosaltres, com ja t'he avançat abans, tenim un grup de treball que és d'internacionalització i aquí es troben dintre de les nostres entitats federades les persones que tenen representants i que tenen interès en formar part d'aquesta internacionalització. Llavors es treballa un pla durant l'any que és un pla anual, no? I llavors què volem fer? Pues construir aquest espai d'incidència, perquè nosaltres volem ser un referent dintre o davant de la unitat europea per fer aquesta feina multilaterals i espais de governança. I el que pretenem és enfortir les nostres entitats davant del que és o a través de la internacionalització. I també fem un treball en xarxes, perquè la manera de construir aliances entre les entitats i internacionals a partir del tercer sector, no? Que inclou totes aquestes xarxes d'altres territoris a l'hora de fer aquests intercanvis, de conèixer-nos, de poder també transportar fora d'aquí el model d'associacions que aquí tenim, perquè hem de dir que som molt referents. O sigui, el que Catalunya ha fet aquesta xarxa d'entitats socials que són ja, en tenim, que són centenàries, no? I és d'aquestes entitats petitones que han crescut, que han fet el país. És un model de país, exportem també un model de país, no? I la darrera qüestió que volia posar sobre l'estratègia i pla de treball era sobretot el treball compartit amb el Departament d'Acció Exterior. Com s'acaba de conjugar tot plegat? En plena col·laboració, perquè per començar, com deia, doncs, nosaltres el pla de treball, un cop treballat amb les entitats, també ho consensuem tot amb el Departament d'Acció Exterior, però és que, a més, nosaltres som l'equip de Diplocat, som 13 persones, tant de bo fossin 30, tant de bo. Però som 13 persones basades aquí a Barcelona. Per tant,
Nosaltres no tenim delegacions. Això és una cosa que sempre hem d'estar explicant i corregint. Les delegacions del govern són això, delegacions del govern de la Generalitat. I, per tant, nosaltres ens recolzem en aquestes delegacions per sortir fora. Nosaltres presentem iniciatives, però sempre anem de la mà de la delegació del govern del país on toqui, no? Que es cobreixi. Per tant, amb això sumem. I de vegades som nosaltres que presentem propostes i diem, doncs, volem fer un programa de bones pràctiques, d'intercanvi de bones pràctiques, doncs, a Portugal, amb la delegació de Portugal, a Suècia, doncs, no? Al Regne Unit, etc. Però de vegades són les delegacions que detecten o els venen gent dels seus respectius països amb propostes i diuen això Diplocat ho pot fer bé. Per exemple, doncs, no sé, en França va passar que a l'Institut dels Estudis de Protecció Social els van anar a veure la delegació i van demanar, escolta, voldríem fer una visita a Catalunya per conèixer el sistema sociosanitari, no? Aleshores, ells ens van dir des de la delegació, escolta, això ho podeu organitzar vosaltres, perquè Diplocat despleguem les eines clàssiques de l'àmbit internacional. Una d'elles, doncs, a banda dels intercanvis, doncs, són aquests programes de visitants internacionals. Doncs els vam organitzar aquest programa aquí. Per tant, és bidireccional, o sigui, sumem, que al final és el que fem, no? El que s'ha de fer com a país, amb les entitats, amb el departament i, per tant, i sens dubte amb les delegacions del govern. Les entitats tenen algun vincle amb l'acció exterior? És a dir, amb el departament? Amb el departament. En tant que universitat, sí, en tant que universitat estava pensant, sí, perquè tenim un molt bon vincle amb el departament i amb l'acció exterior, en el sentit que enviem cada any becaris nostres a diferents delegacions de la Generalitat a l'estranger, a Brussel·les, enguany, Brussel·les, Regne Unit, Estocolm, Ginebra, Bòsnia, els Balcans, Viena, etc. Això per una banda, i després també amb una altra entitat, amb un altre ens que s'ocupa de temes més de promoció d'acció exterior econòmica, amb acció. També tenim uns becaris que van allà, inclús treballant després que hagin acabat la carrera blanquerna i que tenen acció un molt bon programa d'inserció laboral durant un any, un programa per treballar durant un any a Doha, a Miami en les oficines d'acció, això per altra. I després, diguem, un altre vincle que tenim més amb Diplocat en aquest sentit és també dins del món universitari tot aquest tema de la convocatòria de beques d'estudiants, perquè Diplocat cada any ja s'acabava ahir, no? Ahir veu fer... Avui hem acabat el jurat de beques. Sí, diguem, ofereixen beques perquè els estudiants puguin anar a fer un màster a l'estranger i amb una dotació econòmica molt important. Permets que afegeixi un tema a la pregunta que acabes de fer ara davant? Perdona, Digues el que vulguis. Sí, no. Jo crec que un tema que és molt important i que Laura potser que segurament que ho hauries dit o ho diries potser més endavant. Jo crec que aquest pla estratègic que ha adoptat Diplocat ara i que m'he llegit ara just abans de venir, jo crec que té un gran punt positiu, que és que aposta molt per la descentralització, no? Perquè a vegades... Què vol dir això? Que, diguem, jo crec que hi ha un grup de treball al món local, si no m'equivoco, i que arribem a la conclusió que Catalunya és molt més que no pas Barcelona i que apostem per la internacionalització de Catalunya influent-hi al món local. I jo crec que això és un tema molt important que s'ha de seguir perquè, diguem, a vegades diem que Madrid i l'Espanya és molt centralista, però ho som tant o més. Intentem fer aquest esforç de descentralització, és cert, i està molt bé que ho apuntis perquè sí que ho fem i de fet fem activitats adreçades
a tot el món local, per exemple, i amb les entitats del món local. Fa temps que també en l'àmbit de la formació estem col·laborant amb les dues entitats municipalistes, l'ACM i la Federació de Municipis de Catalunya, organitzant un seminari sobre els fons, els ajuts de la Unió Europea adreçat al món local i és això, per arribar a intentar capil·laritzant a tot el territori i també les activitats que organitzem, per exemple, una visita a bones pràctiques que vam fer a Suïssa amb la delegació del govern a Suïssa, que era per la lluita, per l'equilibri territorial, es va fer tenint en compte comptant amb totes les entitats, no? Les diferents diputacions, Consell General de l'Aran i les entitats municipalistes per arribar a tot el territori i evitar aquest centralisme, no? En Barcelona és així. Això és la descentralització que intentem traslladar en el nostre pla estratègic. Queda alguna cosa a dir, Fran? Sí, home, com a taula sí que hem participat en aquesta missió de diàleg, bueno, amb les missions que organitza Diplocat, a la de diàleg social que es va fer a Portugal i vam estar, a Ginebra també hem estat i aquesta tardor anirem a Suècia, que sí que estem per conèixer aquest model més centrat a la persona. Però a part de tot, amb el Departament d'Acció Exterior també s'han tingut contactes, jo vaig mirant el Jaume perquè és qui contacta, no? Amb els Estats Units, el Regne Unit, Irlanda, Països Nòrdics, Suïssa, Portugal, Corea del Sud. O sigui que és... Veu com aneu més enllà d'Europa? Molt més enllà. Estem en el món. Molt bé. Obrim aquest tercer bloc que està més centralitzat en els casos d'internacionalització, més pensat en la intervenció dels dos representants d'entitats que avui ens acompanyen. Com s'ha dit molt clar avui, Diplocat és un consorci que el formen un seguit d'entitats. Avui en tenim representades un parell, en l'àmbit acadèmic, la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, Universitat Ramon Llull, i en el cas de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Com funciona aquesta interacció? I sobretot, si ens podríeu explicar algun cas d'internacionalització concret de la vostra entitat. A Suècia, sí. Mira, fa 15 dies vam estar a Suècia, que vam ser amb el delegado del govern a Suècia, que ens va rebre, ens va posar tot molt bé, però bueno, clar, què va ser interessant per nosaltres? Nosaltres anàvem per un congrés d'economia social que es feia a Malmo, però en el camí, o sigui, abans d'arribar, vam parar a Estocolm i allà se'ns va poder concertar entrevistes amb 4 entitats socials, eren d'Estocolm, abans de marxar cap a Malmo. Un cop a Malmo, allà vam poder contactar amb la universitat, perquè també tenien tot un programa d'atenció social com a molt interessant perquè ens l'expliquessin. I després vam anar a la localitat aquella, que no em sortirà el nom, Jaume Colut, per conèixer una entitat de cooperació i de drets humans, no? Clar, després també vam passar a Copenhague, ja que hi érem, vam aprofitar agafar un tren i arribar-nos a Copenhague, on ens vam reunir amb 4 entitats més de caire social que tocaven diferents punts, des de el que és el lleure en la infància, el que era també l'accessibilitat, si es va estar a l'edifici més accessible, diuen, del món. I, clar, hem pogut recollir unes experiències importantíssimes, però clar, tot això de què ho hem pogut fer? Doncs gràcies a la col·laboració que hi ha hagut amb Acció Exterior, amb les nostres delegacions a l'exterior i també, clar, amb Diplocat que està al darrere i que està vetllant i controlant-ho tot. Per nosaltres és importantíssim aquestes sinergies, donar-nos a conèixer, com us deia abans, que també per això és molt important, però conèixer les experiències que hi ha fora d'aquí dintre d'aquest context socioeconòmic del moment, no? En la branca acadèmica, algun exemple? Mira, jo crec que acabo d'apuntar algunes coses sobre... Jo crec que un dels temes més importants és tot el tema d'internacionalització,
que ofereix Diplocat a través del programa de beques als nostres estudiants, i que això és molt important perquè els obre tot un món, en el sentit literal de la paraula. I que, per tant, diguem, en aquest sentit, també és una aportació que es dona des d'aquí a aquests estudiants i amb el desig, potser amb l'expectació també, o l'expectativa, que algun dia hi hagi un retorn també, que aquesta formació addicional que facin aquests estudiants algun dia torni també a Catalunya, no? Diguem, això per una banda. Per altra banda, jo crec que el tema de les pràctiques és molt important, perquè també fem pràctiques, els estudiants fan pràctiques a Diplocat. Un altre tema molt important és aquest repte conjunt que ens hem posat entre IBEI, Blanquerna, Diplocat i EMET per intentar crear aquest hub acadèmics sobre el Mediterrani i l'Orient Mitjà, que enguany, que el curs passat era una mica, era un experiment, enguany ja ens sentem molt més contents i molt més sòlids i anem pel bon camí. I jo crec que després un exemple molt concret seria potser un Diplocat des de la proximitat, no? Vam fer amb Diplocat una experiència molt xula en la qual, diguem, un dels nostres graus a Blanquerna, el Global Communication Management, dins del marc d'un seminari d'un grup de treball, van anar a visitar Diplocat, van explicar la missió als estudiants nostres, i que, tal com us he dit, ja són molts estudiants internacionals, i els veu posar dos reptes, no? Dins el marc d'aquesta reflexió estratègica, entenc, que estàveu fent. Un era sobre repensar el nom i el logo, i després fer uns exercicis sobre com es podria millorar, entenc, tu em corregiràs, l'estratègia del Diplocat per temes d'aquesta campanya de Books and Roses. Sí, I llavors, promoció de Sant Jordi. Llavors això es va fer com una espècie de Diplocat a l'aula, en la qual, diguem, vam encarregar tots els estudiants, dividir en diferents grups de treball pels dos temes i van proposar alguns projectes i al final, diguem, va venir la Laura amb l'equip de Diplocat un dia i els estudiants els van explicar els diferents projectes, les idees que havien obtingut a partir dels documents de treball de Diplocat, les propostes de canvi, de nom, de logo, etc. No sé si Catalunya Internacional era un, però en tot cas va ser una experiència molt xula en la qual, diguem, jo crec el Diplocat des de la proximitat també és un esforç i un intent d'internacionalització. Laura, escoltant aquests dos exemples, només són dues entitats. Imagina't si les tinguéssim totes. No acabarien mai. Aquesta realment és una mica la recompensa que teniu a Diplocat, no? Sens dubte. Sí, sens dubte. Per nosaltres és que, a més, a molt bé amb totes les entitats i, com dèiem, amb altres també que no formen part de Diplocat, però clar, veure com et ve una entitat amb una proposta damunt la taula i com conjuntament, no?, hi dones forma i veus que realment acabes fent aquesta missió, no?, que és la nostra, que és resumida en el nostre lema, que és diàleg internacional, connectar, projectar i capacitar, no? Doncs aquí ara hem posat exemples dels 3 eixos de treball que tenim, no? Tota la part de capacitació que comentava més, de formació i capacitació, que és més lligada a les universitats, no? Però també la part de connexió, d'aquests intercanvis que fem i de projectar, d'explicar-los al món. També expliquem el nostre model. Quan de vegades anem a aprendre, però vas a aprendre, però a la vegada expliques el teu model, no? Aleshores, quan veus que amb totes aquestes activitats i ho fas conjuntament, doncs acabes complint amb aquest objectiu d'establir aquests ponts de diàleg internacional, no?, i que acompanyes totes les entitats i generes aquesta transversalitat, doncs sí, és quan veus que alguna coseta fem bé, no? Anem fent tots de la mà, anem posant el nostre granet de sorra, en aquesta internacionalització del país. Si hi ha un dia que ens internacionalitza molt és el dia de Sant Jordi, no? Vull dir, tenim aquesta gran sort de
tenir aquest dia i aquest país. Agafant algú que deia l'Ono, de la campanya del Books and Roses, creus que aquesta és la campanya més internacional que té Diplocat Sí, jo crec que a nivell global? Ho dic perquè va molt lligada amb el Departament d'Acció Exterior sí. i també amb totes les comunitats catalanes d'arreu del món. Sí, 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 i amb tu n'havíem parlat també en alguna ocasió i és així, perquè nosaltres sí que tenim diverses activitats a l'entorn de la promoció, diguem-ne, de la Diada de Sant Jordi, però sí que és cert que comptem amb la col·laboració de moltes entitats de les comunitats catalanes a l'exterior que ens expliquen tota la feina que fan i les diferents formes de celebració de la Diada que fan als respectius països, també amb Acció, amb l'Agència Catalana de Turisme, amb els lectorats del Llull, o sigui, clar, a cada lloc doncs hi ha diferents entitats que organitzen aquestes activitats i, per tant, torna a ser això, sumar. Nosaltres ho presentem en aquesta pàgina web que es diu precisament Books and Roses, i així qualsevol ciutadà que es trobi arreu del món els dies, no només el dia de Sant Jordi, sinó entorn a la Diada, pot veure quina celebració té a prop seu, no?, per fer-ho, i per tant és una gran actuació a nivell de projecció de país, amb uns valors que creiem que ens representen, no?, aquests valors de l'amistat, de l'amor, dels llibres, la cultura, que ens representen molt bé com a país, no? La Francina em sembla que anava fent que sí amb el cap, no sé si volies afegir alguna cosa. No. Jo, com a anècdota, nosaltres ens vam endur a les entitats que vam anar a veure un present. I llavors el vam agafar d'una entitat social d'aquí que treballa amb persones que viuen al carrer, que tenen un taller, i ens hem endut tot de Books and Roses, que eren uns punts de llibre, i hi havia uns llibres fets petitonets per ells, i també unes roses fetes i explicàvem una mica, no? Mira, és que el dia de Sant Jordi posàvem Books and Roses i tot això, i per això em feia gràcia dir, mira, vam coincidir a Estocolm repartint llibres i roses ara per explicar la tradició d'on ens venia també. Una darrera reflexió, no estava al guió, però a veure què en penseu. Tenint en compte la funció que té el Diplocat, que treballa per donar a conèixer els valors i actius de Catalunya entre l'opinió pública internacional, i veient avui en aquest debat, doncs, tenim l'exemple de dues entitats, però vull dir, n'hi ha moltes més. Creieu que falta una mica més de pedagogia per donar a conèixer Diplocat i perquè l'opinió pública catalana es tregui una mica més l'estereotip, no? Al final acabem tots amb el diàleg polític i al final, com heu demostrat, veiem la funcionalitat i l'actiu en positiu que és Diplocat, no? Com es pot fer aquesta pedagogia? Com es pot fer intentar que Diplocat doncs, agafi més, no vull dir més rellevància, però no? Que es premiï molt més la feina fosca que hi ha al darrere. Jo crec que donant a conèixer el que fem és una manera de fer pedagogia. I el que et dèiem, aquestes converses o trobades del Catalunya Social o que és Europa Social, aquí ja és important, com a mínim davant de les entitats socials, i nosaltres la promoció que en fem és de dir, de la mà de Diplocat, que no està fent Diplocat, i tenim la sort que gràcies a això podem tenir aquí uns ponents a nivell internacional importantíssims dintre del nostre sector i que ens interessen, no? Per tant, sí que crec que tot allò que nosaltres fem de divulgació és una manera de donar-ho a conèixer i que és molt desconegut, sí. Perquè quan parles sempre et diuen, bueno, però això de Diplocat, no? I se te'n van en aquell moment fosc de la nostra història. Dius, no, tornem aquí i situem-ho, centrem-ho. Ara, com que canviarà el nom, ja ningú se'n No recorda. se'n recordarà. També serà important, jo crec, per donar-li la importància o la rellevància que té. És la manera de promocionar-ho. O no?
No estava en el guió. No estava al guió, no? No ho sé, jo crec que, per una banda, jo crec que podem intentar intensificar les connexions de proximitat que tenim amb Diplocat, però també de manera transversal treballant dins el marc de grups sectorials i d'iniciatives bilaterals, com amb el Summer School, que ho fem amb l'UPF, amb la Pompeu Fabra, entre la Blanquerna i Pompeu Fabra i Veí. Jo crec que és ja un bon exemple d'una nova tipus d'aliança que en aquest sentit és bastant innovadora també. No? Crec que potser que s'hauria de buscar les maneres per visibilitzar més tota aquesta feina en conjunt i sobretot, el temps ja ho dirà, suposo, que jo personalment penso que Diplocat avui és molt més necessari que mai abans, sobretot a la llum dels temps que vindran, en el qual hi ha unes forces polítiques populistes en tots els països del món que intenten posar portes al camp i tornar als paradigmes dels estats-nació tancats, en els quals les comunitats i les minories o minoritzades es queden a casa i no s'internacionalitzen per no causar problemes. No? I que, per tant, en la mesura en què tenim entitats com Diplocat i que tenim les eines com a país per a fer-los servir d'una manera no política, però en el sentit partidista, però sí en un sentit ampli, jo crec que estem fent país entre tots i necessitem importar també i exportar aquests valors de transparència i de tolerància que volem que sigui Catalunya, però que hem de poder importar també, mirant aquests bons exemples que tenim darrere del nostre entorn. I que jo crec que en aquest sentit, en els diferents àmbits de la societat catalana, en temes que són problemes que tenim en temes d'aigua, però també en temes de gestió de la diversitat religiosa, cultural, etc. Diplocat és una eina per excel·lència per anar identificant aquestes bones pràctiques, portar-los a casa i les bones coses que tenim nosaltres, com per exemple gestió de la diversitat lingüística, poder exportar-los. Laura? Sí, és un repte, és un gran repte, sens dubte. I no sé, ara segurament ho és més després de tot el que va passar, però a veure, Diplocat, i torno al que deia al principi, no? Feia molts anys que feia bona feina al Consorci i els anteriors secretaris generals ho podrien explicar també millor que jo, no? Però, vaja, tot l'equip del patronat sempre havia fet molt bona feina, després amb Diplocat també, i no sé si es coneixia prou ja en aquell moment, però després, degut també tot el que va passar, doncs de vegades es va generar també de vegades de forma intencionada, no? Doncs una confusió entorn a la feina que fèiem. Per començar, també ho he dit abans, el tema de que Diplocat i les seves delegacions no n'hem tingut mai. La feina que fèiem la fèiem nosaltres, no? L'equip tècnic des d'aquí. Aleshores es va començar a barrejar tot i clar, ara la feina ja no és només explicar, sinó és desfer el que estava mal explicat, o sigui, és doble, no? Per tant, bé, ara potser aprofitant l'avinentesa, no? Per no ser negativa, sinó mirar en positiu i cap al futur, doncs aprofitem l'avinentesa del canvi de nom i aquí miro el Martí Estruc, el director de comunicació de Diplocat, perquè crec que hi haurà una feina important a fer a nivell de comunicació, serà el moment de dir, mira, canviem el nom, però el que fem és això, que és, d'altra banda, el que hem estat fent, però aprofitem el moment per dir la feina que fem, com la fem, amb qui la fem, que treballem amb i per les entitats, que ho volem fer sempre de la mà, de forma conjunta, que intentem treballar molt de forma bottom-up, o sigui, intentant integrar tothom amb aquesta proximitat i que es conegui, que se'ns conegui. No cal que vingui tothom a picar a la porta perquè amb els 13 que som però sí que és cert que és una feina necessària i aquesta feina d'anar tots de la mà, jo crec que és així, sumant com realment podem tenir més èxit. Molt bé, doncs
acaba aquesta part del debat, queda l'última. No sé si hi haurà alguna pregunta del públic. Si algú vol fer alguna pregunta. Sí, allà hi ha... No, un moment. El micro. Això s'escolta? Sí? Sí, Escolteu? endavant. Perfecte. Doncs m'ha agradat molt la referència que has fet, aquesta noció d'espai global, no? Que avui en dia, tot i que els líders polítics tenen la sensació que podem retrocedir a l'estat-nació, tancar-nos, reafirmar-nos, el Diplocat penso que pot jugar una feina i pot fer una feina crucial, no? En els intercanvis bilaterals, els intercanvis entre regions. La pregunta és, i perdoneu per ser una mica controvertida, però canvieu el nom del Diplocat. Em sembla com si passem a una nova etapa. Penseu que si a Espanya hi ha unes biaix de dretes que entra en el govern, el Diplocat haurà una mica de, i perdoneu per dir-ho, però defensar la catalanitat d'altres maneres, no merament de forma comercial o cultural o anar encara una mica com fèieu abans la confusió en què esteu dient de que el Diplocat va ser durant un moment vist com el nucli d'externalització de la catalanitat, com si Catalunya parlés a través del Diplocat. No sé si, perdoneu per si és confosa la pregunta. Com si, no sé com La pregunta quina és? La pregunta és si Espanya torna a un biaix conservador, centralitzador, que es tanca en si mateixa, el Diplocat, quin rol ha de jugar? Quin rol és el que ha d'ocupar? El mateix que fins ara. El Nosaltres mateix no que hem fins ara. deixat de projectar els valors, els actius, de donar a conèixer la realitat del país i donem a conèixer la realitat del país, la que és, la que era, la que és i la que serà. No ens n'inventem una altra, o sigui que seguirem fent-ho si ens deixen, clar, evidentment. Si no hi ha un altre intent de liquidació, esperem que no, però sí, nosaltres seguirem fent la mateixa feina que hem fet I si em tots permeteu, aquests anys. quina imatge és la que dona de Catalunya a l'exterior, si poguessis resumir-la? La que donem de la mà de totes les entitats i sectorialment doncs, ho treballem amb totes elles i segons també el que vulguin venir a conèixer, no? Hem parlat de Sant Jordi, però que és evidentment la diada de Sant Jordi, però també hi ha un altre, diguem-ne, dels nostres actius que també són únics, per exemple, que penso en els castellers, no? Sí. Les diades castelleres i ara vam començar ja l'any passat a fer un programa de visitants internacionals per donar a conèixer doncs, el concurs de castells de Tarragona, va ser tot un èxit i per tant hem Hi ha decidit... febre castellera al món, eh? Sí, per això que hem dit, doncs per aquí també, no? Ens hem de donar a conèixer per aquí, no? Això també és el país, també des de la vessant doncs, econòmica, social, acadèmica, política, totes, o sigui, és que el país no és un, no? Són molts, i per tant el que fem és intentar, en la mesura possible, de presentar-lo en la seva diversitat i pluralitat. Molt bé, moltes gràcies. Alguna pregunta? Bé, doncs ho deixarem aquí. Avui hem descobert una mica més el Diplocat, aquesta eina per projectar Catalunya al món. Francina Alsina, presidenta de la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ono Saró, un plaer conèixer-lo, director del grau en Relacions Internacionals de la Facultat de Comunicació. És molt llarg, això. Relacions Internacionals, Blanquerna. Com ho ha dit? Això serà bé, ha sentit bé. Li he de dir que jo vaig estudiar a Blanquerna, eh? Ho sabia. Molt bé. Fem la seva feina, eh? Molt bé. I Laura Foraster, un plaer, com sempre, secretària general de Diplocat. Gràcies. I gràcies a tots els que ens heu seguit aquí presencialment, a l'Espai Línia de Barcelona, i aquells que ho hàgiu fet a través de YouTube. Gràcies i fins al proper debat. Moltes gràcies. Gràcies.